Jesús. Desde dins. Ah. Tirà, vale? La javelina. On te l'ha puesto? No podem xafar ni la línia ni traspassar-la, d'acord? Vale, va. Molt bé, Jesús, 3 metres. No, és el primer llançament, ja ho faràs. Tens aquí la javelina, agafa-la. Vale, segon. El primer d'Àngel, 4:30. Vale, Ania, preparada? Ahí, fort, Jordi, que és allà on guiti. Ens ha fet línia. Tocaré. D'acord? Molt bé. Quan tu vulguis. La cursa i llançament abans d'arribar al mar. Sí, hòstia. Home, oh, molt bé. Ué. Ania, vens a buscar. Ania, vens a Thank you.
Vais a caminar.